Quan les dones havien de pintar flors, pintores pioneres de la Sala Parés, és la nova exposició que presenta l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Canet de Mar a la Casa Museu Lluís Domènech i Muntaner. Podreu visitar aquesta exposició des del 13 de març fins al 22 d'agost. L'exposició té dues intencions molt clares. La primera, la de fer conèixer, la de rescatar, fins i tot de l'oblit, a moltes de les pintores de l'època modernista, del modernisme català. I l'altra, la de reivindicar, una vegada més, si cal, la igualtat de gènere, la igualtat de sexes, la igualtat entre homes i dones. No deixa de ser una paradoxa, no deixa de ser una metàfora, que un trencament com el que va suposar l'erupció d'aquestes artistes dins el panorama de les arts i de la cultura de la Barcelona del moment ho fessin amb un element tan subtil, amb un element tan delicat com són les flors. Esperem que visiteu aquesta exposició i esperem que sigui del vostre grat. Moltes gràcies. Bon dia, soc Consol Oltra i estic aquí per presentar l'exposició Quan les dones havien de pintar flors. La presentem a la Casa Museu Domènech i Muntaner de Canet de Mar, on hem reunit una sèrie de pintures de les pioneres pintores de la Sala Parés. Les nostres protagonistes són unes pintores que van ser les pioneres, com hem dit, de la Sala Parés. Van començar la seva carrera allà i moltes van continuar fins ben entrat al segle XX, fins gairebé 1930. Diguem que la seva carrera es va estroncar amb la Guerra Civil. D'altres, en canvi, van exposar les 4 exposicions femenines, la de 1896, la del 97, la del 99 i la de 1900, i després no en sabem res més d'elles, van deixar la carrera, però altres van continuar. Que cadascuna, com us he dit, té una història darrere seva. Són pintores, algunes molt conegudes, com Antònia Ferreras, l'Emília Coranty, i d'altres que pràcticament no les coneixem. Sabem sabem pel seu nom, pels llistats que van exposar a la Sala Parés, i sabem el nom, sabem el que presentaven, però no han passat a la posteritat. I ha sigut molt difícil i molt dificultós poder trobar les obres d'aquestes pintores. I el nostre objectiu és donar-les a conèixer, fer-les visibles, perquè van ser unes dones que en el seu dia van rebre crítiques, que les crítiques eren bones, que van dedicar la seva vida, a pintar, algunes professionalment, altres va ser més com a hobby, o sigui que veureu molts diferents estils dintre de que tot són flors, veureu que hi ha de diferents estils, perquè clar, cada obra representa una mica la personalitat d'elles, com representaven les flors, cadascuna a la seva manera. I hem triat les flors perquè en aquestes exposicions el que més predominava era la flor i la natura morta. També hi havia retrat, però molt poc, i paisatge, que tampoc gairebé no estava representat. En canvi, de flor, també pensem que la flor era un símbol, que estava molt de moda durant el modernisme. El modernisme, tot el que és el món vegetal i la flor és el més representatiu. I elles es van abocar a pintar flors. I ja veureu, hi ha una gran varietat de crisantems, de clavells, roses. Els crisantems estan representats per la Pepita Teixidor, l'Elisa Gaza i l'Antònia Ferreras, que era una flor que estava molt de moda a finals del segle XIX. Era una flor que va arribar d'Orient i tot d'Orient estava molt apreciat aquí. Les exposicions femenines de la Sala Parés van representar una novetat immensa aquí a Barcelona i van tenir repercussió a tot l'Estat. Va ser la primera vegada que s'organitzava unes exposicions únicament femenines. A Chicago, a l'Exposició Internacional de Chicago, va haver un pavelló només de dones i ja van fer una exposició només de dones, però aquí a Espanya era la primera vegada que es feia. I va tenir una gran repercussió en premsa i van estar molt ben rebudes, van tenir molt bones crítiques. Després de la de 1900 ja es va normalitzar que la dona exposés en galeries públiques o comercials, però fins a aquelles dates no era assidu, no era normal que les dones presentessin la seva obra en públic.
El gran valor d'aquesta exposició és haver retrobat obres que van estar a 1896 penjades a la paret de la Sala Parés, a la primera exposició femenina. Per exemple, aquestes peònies, grup de peònies, és la mateixa, l'original, amb el seu marc, que Teresa Costa Estruch va presentar a la Sala Parés. Teresa Costa Estruch era una alumna d'Emilia Coranti, a la Llotja, i va fer aquest grup de peònies fantàstic i meravellós que avui puguem tenir aquí. És una gran sort que el puguem gaudir junt amb tots els altres, perquè fa 125 anys que aquestes obres no estaven reunides en una exposició. Han arribat de llocs molt diversos, una ens arriba d'Itàlia i sempre hi ha anècdotes, no? Algunes són posteriors, perquè són dones que després van continuar amb la seva carrera, i algunes són posteriors, però acaba, sobre 1930, que tenim un artista amb un quadre de 1930, la Clotilde Fibla, que per exemple no va exposar a les de finals del segle XIX, però la posem com a contrapunt, per veure com van anar evolucionant les flors. Per acabar, només us vull dir que val la pena venir a Canet, a la Casa Museu Domènec i Muntaner, per poder gaudir de tantes flors. Ara que és primavera, ara que estem en el Dia de la Dona, que fa uns dies ha passat, quan veieu això, val la pena poder venir a respirar una mica de natura i de flors a la Casa Museu. I penseu que són obres que han estat molt difícils de trobar. Ha sigut una cerca molt dificultosa, però que ha quedat molt bé, molt bonic.